Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a resoldre més exercicis de matrius. En aquest cas tenim la matriu A, que és un 3x3, i la matriu B, que també és un 3x3. És a dir, la matriu A ens la donen, és d'ordre 3-3, 3 files, 3 columnes. La matriu B també ens la donen i a partir d'aquí ens diuen que calculem C. Si calculem això, és a dir, la C és igual a 2 per B menys 3 per A, i després la C és igual a A per B, és a dir, una multiplicació. Aquí veiem que no hi ha cap lletra, és a dir, aquí tenim la matriu A tot amb números, la matriu B també, tota és numèrica, per tant, la matriu C la podrem calcular i ens donarà també números. Aquí, en aquest cas, el que seria la suma i la resta, només la podrem fer si són idèntiques, és a dir, si tenen el mateix nombre de files i columnes. És a dir, si aquesta, per exemple, li faltés aquesta columna, jo no podria sumar la A i la B, perquè al sumar i al restar sempre el que fem és sumar o restar l'element que correspon, diguéssim, al mateix número, diguéssim, de fila i columna. És a dir, el primer amb el primer, el segon amb el segon, el tercer amb el tercer, i així amb tots els que hi hagin. Per tant, sumar i restar han de ser iguals. Anem a calcular primer aquesta operació que ens diu 2b menys 3a. El que fem és, si hi ha un número que multiplica una matriu, aquest número multiplica tots els elements que hi ha a dintre. És a dir, aquest 2 el que farà és multiplicar per 2 absolutament tots. Per tant, això ens quedaria 6 menys 4, 8, la segona fila ens donaria 0, 2 i menys 2, i l'última fila ens donaria 2, 4 i menys 6. A partir d'aquí, aquesta és la matriu ja multiplicada per 2, i ara anem a multiplicar l'altra per 3. Tenim dues opcions aquí. O ho multipliquem per 3 simplement, és a dir, cada terme per 3, i deixem el menys i després restem, o ho multipliquem ja per menys 3, és a dir, canviem ja el signe de cada terme i aquí posem un més. Això cadascú com vegi que li pot sortir millor. Jo vaig a posar un més i ho multiplico per menys 3, així ja ens oblidem del signe després. Menys 3 per 1 seria menys 3, per 0 ens quedaria 0, per 2 menys 6, si ho multipliquem per la segona fila, menys 3 per 2, menys 6, menys 3 per 3, menys 9, menys 3 per menys 1, 3 positiu, i si ho multipliquem per l'última fila, ens donaria 9, menys 3 per menys 3, per 1 ens donaria menys 3, i 5 per menys 3 ens donaria menys 15. A partir d'aquí ara ens falta fer la suma, i aquesta suma és el que dèiem, és a dir, hem d'ajuntar cada element amb el que li correspon. 6 menys 3, és a dir, com que estem sumant, directament agafem el signe que tenim aquí i posem ja el resultat. 6 menys 3 ens donaria 3, menys 4 més 0 quedaria menys 4, 8 menys 6 ens donaria 2, 0 menys 6, 2 menys 9 ens donaria menys 7, menys 2 i 3 ens donaria 1 positiu, i l'última fila, 2 i 9 ens donaria 11, 4 menys 3 ens donaria 1, i menys 6 menys 15 ens donaria menys 21. Per tant, aquest seria el resultat, és a dir, aquesta seria la matriu C, que seria el resultat de fer 2 per B menys 3A. Anem a fer ara l'altre exercici, que ens deia que C és igual a A per B. És a dir, aquí tenim una multiplicació de matrius. Al multiplicar, recordem que el que fem és multiplicar fila per columna, i aquí representa que ens ha de coincidir els elements que tenim. És a dir, si aquí tenim 3 columnes, aquí hem de tenir 3 files, perquè si multipliquem
fila per columna, és a dir, l'horitzontal pel vertical, el primer número el multipliquem pel primer, el segon el multipliquem pel segon i el tercer el multipliquem pel tercer. Quan fem aquesta multiplicació, això també una mica cadascú com cregui que li surt millor. O ho fem de cap o anem apuntant cada una de les multiplicacions i després ho ajuntem. Aquí, per exemple, si ho anem apuntant, seria 1 per 3, 0 per 0 i 2 per 1. Tot això sumat després seria el primer terme, és a dir, el de la fila 1 i columna 1. Si fem la fila per la següent columna, és a dir, 1 per menys 2, 1 per menys 2, 0 per 1, 0 per 1, el que estic fent és aquesta fila per aquesta columna, i 2 per 2. I això, tot ajuntat, seria el número, diguéssim, que aniria a la fila 1, columna 2. I aquesta fila per l'última columna seria el primer pel primer, 1 per 4, 0 per menys 1 i 2 per menys 3. A partir d'aquí anem a fer la segona fila. La segona fila per cada una de les columnes i serà el resultat de la segona fila. Fila 2 per 3, ho apuntem aquí de moment, 2 per 3, el 3 per 0, 3 per 0 i menys 1 per 1. Menys 1 per 1. Ara, la mateixa fila per la segona columna. La mateixa fila per la segona columna, el mateix procediment, és a dir, 2 per menys 2, 3 per 1 i menys 1 per 2. I la mateixa fila per l'última columna, 2 per 4, 3 per menys 1 i menys 1 per menys 3. I ara, l'última fila, el que fem és multiplicar la tercera fila per cada una de les columnes. Menys 3 per 3, menys 3 per 3, que seria el primer pel primer, el segon pel segon, 1 per 0 i 5 per 1. El mateix, aquesta fila per la segona columna. Menys 3 per menys 2, l'1 per l'1 i el 5 pel 2. I l'últim ja seria aquesta fila per l'última columna, que seria menys 3 per 4, 1 per menys 1, 1 per menys 1 i 5 per menys 3. És a dir, això em donarà com a resultat un 3 per 3, és a dir, ajuntar tot això seria el primer número, tot això seria el segon. En aquest cas, aquí ens donaria 3 i 2, aquest 0 dona 0, per tant, 3 i 2 seria 5. Aquest d'aquí, 2 per 3, 6, això del mig ens dona 0, i menys 1 per 1, menys 1. Per tant, 6 menys 1 ens donaria 5. Aquí tenim menys 3 per 3, menys 9, el del mig dona 0, i 5 per 1 és 5. Per tant, menys 9 i 5 ens donaria menys 4. Si anem per la segona columna, 1 per menys 2 ens donaria menys 2, aquí ens donaria 0, i 2 per 2, 4. Per tant, menys 2 i 4 ens donaria 2 positiu. Aquest d'aquí, 2 per menys 2, ens donaria menys 4, aquest ens donaria 3 i aquest menys 2. Menys 4 menys 2 seria menys 6, més 3 ens donaria menys 3. Si continuem, menys 3 per menys 2, 6 positiu, 1 per 1, 1 i 5 per 2, 10. Per tant, 10 i 1, 11 i 6, 17. I l'última columna, 1 per 4, 4, aquest ens donaria 0 i aquest ens donaria menys 6. Per tant, 4 i menys 6
ens donaria menys 2. 2 per 4, 8, 3 per 1, 3 per 1, no, aquest era 3 per menys 1. Vale. Per tant, 8 menys 3 serien 5 i aquí més 3, és a dir, això serien 8. Vale? Serien 2 per 4, 8, sí, perquè aquest és 3 i aquest menys 3. Vale. I l'última, menys 3 per 4, menys 12, això seria menys 1 i això seria menys 15. Per tant, aquí tots són negatius, menys 12, menys 15 serien menys 27 i menys 1, menys 28. Per tant, aquest 3 per 3 d'aquí seria el resultat de la multiplicació de la matriu A per la matriu B.